dia. Encara no m'he hagut d'enfrontar a cap situació, però és veritat que estic començant i és cert que les discriminacions en aquest món comencen sempre en àmbits de més importància, diguem, ja quan ets un postdoc o quan ets un investigador principal. Jo estic començant i per tant encara no m'he trobat en cap situació de discriminació pel fet de ser dona. Arribar a posicions de lideratge, això es veu clarament que a la base hi ha molta dona, però llavors arribar a ser directora d'un centre o a ser catedràtica, això és molt més complicat. Pel fet de ser dona, sempre realment trobes dificultats, sigui la carrera científica o sigui la teva vida en general. Realment a la universitat penso que som bastant afortunats perquè realment és un sistema bastant basat en el mèrit i no en el que siguis dona o home. Per tant, jo personalment he rebut sí molts micromasclismes, però no m'he sentit assetjada laboralment. Sí que és cert que pel fet de ser mare tens dificultats afegides, siguin petits, siguin adolescents, tinguin l'edat que siguin, perquè és una gran càrrega de treball, fins i tot en una societat més igualitària com és la nostra. Becoming a mother is challenging to a career in research because of the way, all the things that research involves, like working weekends, attending to meetings abroad, which involves a lot of coordination with your partner, with your family that gives support for taking care of the kids, like leaving everything prepared, and every time that you have to leave, it's a big thing, because when I was having no kids, it was really easy because you just pack your things and you just go, and now there's way more coordination, but yeah, we're getting things done, but things are not that easy as it used to be. So.